era necessari i era urgent dedicar un gran esforç a el que hem fet, a la recerca de la memòria històrica. Cada dia que passa, això agafa més valor i pensem que és un treball importantíssim. Al principi es va crear una comissió i vam fer una selecció de testimonis en funció de la data i de la procedència geogràfica. Durant els anys de la República, el posicionament ideològic creava divisions, tant a l'hora d'anar a fer el cafè com d'anar a ballar. Un any vàrem fer dos emblats, però vàrem venir les esquerres mentre eren a sopar i els van tallar tots els llibans de l'emblat dels de les dretes i els va quedar tot plegat. I la pobra noia que s'enamorava d'un noi d'esquerra i ell era de dretes ho tenia ben posat. Quan eren dates assenyalades, els joves de Vacarisses ja tenien emparaulat dies abans amb qui ballaria cadascú. Si anàvem 100 noies, dues o tres mares venien. Llavors no és que et controlessin les mares. Llavors te controlaven les que ballaven i tot. No, sí, la falqueta sempre. I me'n recordo que ens deia, no us deixeu fer petó per cap noi, que podríeu quedar embarassades, imagina't tu. I veies algun altre que deia, ostres, aquella, mira el que fa, i no li passa res, saps? El descans, i al final, ficàvem un disco. I al final sortia a la pantalla Franco. Vaig ficar un disco Se va al Caimán. Diu, ja saps tu quin disco has posat? Dic, ei, Se va al Caimán? Però no vaig posar-ho expressament, eh? No, això no. Que ells no tenim tampoc dret a deixar orfes al nostre jovent. Penso per això que avui és un dia molt important perquè s'ha pogut expressar opinions que han estat molts anys en silenci. Me'n recordo que vaig anar a col·legi, van treure el rei i van posar la bandera, una dona amb la bandera republicana. El 18 de juliol de 1936 esclata la Guerra Civil. Doncs la ràdio va anunciar doncs, la revolució, diguem-ne així. Era un dissabte i ens vam quedar aquí sense anar a Barcelona, evidentment. Allí estaven tots els homes que van morir, totes les ametralladores, tots els fusells, allí tal com se va acabar la batalla, se va quedar tot, no havien tocat res. Tan jove com era, vaig comprendre el que era la guerra. Primer, quan el van venir a casa a buscar, estàvem el pare i jo tots dos sols. Venien perquè els havien dit que ma germà estava amagat aquí. Van regirar tota la casa, tot, i no van trobar res. I llavors li van dir, Valls, aixequis que ha de venir amb nosaltres. I el pare, pobre home, es va posar a plorar. Jo era el fill d'un roig, i això era molt seriós llavors. Psicològicament surts fet una piltrafa. Temps enrere no hi havia les possibilitats tecnològiques de fer un treball d'aquestes característiques. El fons documental que ens queda serà molt important, i que per tant el que ja avui veieu és una part d'aquest fons documental. Realment serà, com he dit, un patrimoni que enriquirà molt més el nostre arxiu històric del nostre municipi. Els canvis al llarg de la història han estat molts, però probablement mai anteriorment hi ha hagut una evolució tecnològica, econòmica i social tan gran com la soferta durant el segle XX. La mocada són els budells. Hi havia una dona que li deien la mocadera, que era la que feia les botifarres. Penjades allà perquè s'assequessin. Però llavors hi havia congeladors. No, quasi bé ja ho hem dit tot, perquè hem parlat del vermell, hem parlat de l'oli, hem parlat de les olives, hem parlat del segà. Hem parlat del porc, oi? Hem parlat de moltes coses. Agraït pel programa que heu fet, que és un valor que no té preu. Gràcies. Fantàstic. M'ha agradat molt i penso que s'ha de felicitar tothom que ha participat, que és una feina que molts pobles haurien de fer. M'ha resultat més que no em pensava, sí. Vols fer curt, eh? Sí. A veure, això fa poble de veritat. Això. Meravellós tot. Els tres dies m'ha encantat, eh? Oh, i a mi m'ha encantat. És tot el que m'explica el meu avi.
És una manera de transmetre-ho, no? Que així els nostres fills també ho tindran. A mi, preciós, preciós. Estem plorat i tot. Estàs ben emocionat els que hi ha les fosques. No es veia. I penso que aquest documental, vist les reaccions de la gent d'avui, s'han vist reflectits. I quan veus això i dius, hòstia, hòstia, aquesta gent sap realment el que costava les coses. Almenys he comprat el vídeo també per ensenyar els meus fills. Si m'aguinyo, els 5 nets que tinc, mira l'avi. I, ostres, que això ho hem d'incorporar en l'apartat didàctic. Són coses perquè els nanos vegin, no? I la producció, crec que s'ha de dir, és excel·lent, és un treball molt ben realitzat. La veritat és que estic molt content, molt content. Jo estic molt content, molt content, molt satisfet, eh? Te us felicito, heu fet una magnífica feina. Moltes gràcies. No, ho dic sincerament, eh?